Bé, molt bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per haver vingut en aquest acte que hem organitzat dintre del que són les jornades de les colònies industrials de Vall Llobregat. Nosaltres som l'Associació d'Amics de les Colònies de Vall Llobregat, una entitat doncs, que vam crear fa un parell d'anys i que d'alguna manera intentem que passin coses a les colònies. Aquest és un programa que fem amb el Museu de la Colònia Vidal, però també l'àmbit de recerques del Berguedà. Ahir vam fer unes sessions de cinema vinculades amb el tren. La setmana passada vam ser a l'estació d'aquí de Cal Vidal també parlant de trens. I per què parlem de trens? Doncs perquè bueno, aquest any se celebra, o commemorem, més que celebrar, el que seria el cinquantenari de l'últim trajecte, de l'últim tren que va passar per aquesta estació, aquí a Porreig, que venia d'Olvan i anava a Manresa. Bé, ens va semblar que, com que el tren anava molt lligat a les colònies, perquè qui havia finançat aquest tren eren els amos industrials, sobretot el Pons i també el Rosal, que també després s'hi van afegir uns altres, i vull dir que el tren va passar per aquí a Porreig gràcies doncs, a aquesta iniciativa, gràcies a la necessitat que hi havia de portar totes aquestes mercaderies amunt i avall, que després s'hi va afegir el carbó, doncs bé. Però bueno, fa 50 anys que va desaparèixer i d'alguna manera, de les poques coses que ens queden de record que per aquí passava el tren, doncs és l'estació de Porreig. I és aquesta estació que tenim aquí, tan ben conservada i tan ben restaurada, i per això hem volgut fer aquest acte, comencem per un reconeixement a el que és l'associació de veïns d'aquí del barri de l'estació, perquè ens expliquin de quina manera van recuperar aquest. Ja hem entrat aquí dintre, que és la seu, ja tenen aquesta exposició, si veuen unes quantes fotografies, i el Francesc m'explicava doncs, com estava l'estació quan la van agafar, que era l'any 1999. El tren havia desaparegut, l'últim viatge havia sigut l'any 1973. I l'estació es va anar degradant, sense cap mena d'ús, i res, i aquí es veu la fotografia, la podeu veure aquí dintre, doncs, de com era aquesta estació en aquell moment. L'associació de veïns, això és el que ens explicaran, de quina manera doncs, ells es motiven, ja que estaven al seu entorn, doncs, de recuperar aquest edifici i donar-li un ús que d'alguna manera que no caigués, per començar, i per altra banda doncs, que fos la seu de la seva entitat. Bé, això serà el que farem ara. Després, ho hem lligat amb la presentació d'aquest número de l'Arol que està dedicat al tren de Vall Llobregat, que és un número extraordinari doble, que ho explica amb molt detall. Ens ha fet una presentació a Porreig en concret, i tenim la Rosa Serra, que és la directora de l'Arol i coordinadora de tot aquest número, doncs que amb el Josep Artero, que també va col·laborar amb la part que explica el pas del tren per Porreig, i de totes les anècdotes que vosaltres mateixos us pugueu recordar, pugueu aportar i que pugueu, diguem-ne, d'alguna manera participar. Jo, a veure, passaré la paraula a l'Ajuntament, al regidor, al Pol Vila, que regidor de Cultura, que ens acompanya i que, per començar, diguem-ne, oficialment aquest acte, abans de donar pas a les intervencions. Pol, gràcies. Perfecte, gràcies. Bon dia a tothom. I gràcies per ser avui aquí. La veritat és que una vegada més morim d'èxit, no? Perquè realment hi ha moltíssima gent i això doncs, demostra una vegada més aquesta estima que té Porreig pel seu territori, pel seu patrimoni, per la seva història, i des de l'Ajuntament i des de la Regidoria de Cultura això no fa res més que donar-nos, no?, més motor, més marxa per continuar treballant per tot aquest patrimoni que tenim. Com ja s'ha comentat, aquest any, i també partint una mica d'una idea inicial que havia tingut l'anterior equip de govern, aquí, com veig, el Jesús i l'Alpi, de celebrar, no?, aquests 50 anys de l'últim tren per aquesta línia, vam decidir doncs, fer una celebració, no?, que s'extendria tot l'any, des del 30 de juny del 23 fins al 30 de juny del 24, i anar fent actes, no?, per anar recordant doncs, aquesta efemèride. Llavors aquí és on ha entrat amb molta força ara el mes d'octubre l'associació, no?, d'Amics de les Colònies, que realment no han parat d'efectivitats durant tot aquest cap de setmana d'octubre,
a moltes de les colònies d'aquí i molt enfocats, no, precisament doncs, en aquesta commemoració de l'últim pas del tren. I avui aquí doncs, tenim l'estació, no, de Porreig, el Pons podríem dir, perquè realment està el Pons, no, però que també, doncs, com diu el títol de Porreig, que al final una mica, i lligant amb el que comentava, no, podríem dir que potser ens pot despertar dos sentiments. No? Un primer, més vinculat a pena o a la llàstima, no? Perquè es veu com després de la tancada de les colònies, tot aquest patrimoni, doncs, es va deixar perdre i es va anar degradant. I això al final, doncs, evidentment, ens dificulta, no? Els que estem ara aquí, tots vosaltres i tots nosaltres, haver de continuar i haver de remuntar, no? Perquè ara aquesta degradació que ha tingut, doncs, és una pena. Però també, a la vegada, ens desperta, doncs, podríem dir, alegria, joia, emoció i satisfacció de veure com encara hi ha tanta estima per part dels veïns de tot aquest patrimoni, sobretot com l'associació de veïns, com ja comentava, doncs, van tomar aquest repte i aquesta il·lusió, no?, de recuperar-la i deixar-la com la tenim avui. Queda molta feina encara per fer, evidentment. Tenim molts locals que no podreu visitar, no?, i tot el pis de dalt. Però sí que aquest primer espai d'aquí, com ja ens explicaran també ara, doncs, també té la seva història i creiem que, doncs, que és molt interessant. No? Però sobretot aquesta il·lusió dels veïns en quant a la recuperació del patrimoni, i que creiem que és molt important, i actes com el d'avui ens doncs, refermen una vegada més que aquest és el camí a seguir. Merci. Bé, doncs aquí tenim el Francesc Martínez, que és el president de l'Associació de Veïns d'aquí del barri de l'estació, i el Francesc és una de les persones, doncs, que ha intervingut directament, que és la que ens explicarà, doncs, com s'ho van fer per recuperar això. La Teresa, veïna, tenies una botiga aquí davant, no? No, al magatzem, perdó, aquí al costat del caos, no? Doncs també ens explicarà com vivia o com va viure, doncs, això, aquest veïnatge amb el tren. I el Llorenç García, també de l'Associació de Veïns, no?, que també ha treballat activament. Jo els hi passo la paraula, ells mateixos aniran tornant i ja anirem a veure si després tenim més persones aquí vinculades amb el ferrocarril, vull dir que intervindran també, però tots vosaltres que, diguem-ne, que tingueu també coses o anècdotes que vulgueu, doncs, comentar, doncs seran molt benvinguts. Va bé? D'acord, doncs, Francesc, aquí tens el micro. Bé, nosaltres, l'Associació de Veïns, quan vam entrar-hi, vam decidir què es feia d'aquest edifici. La majoria volia que s'anés a terra perquè això era lamentable. Llavors, tres persones vam decidir que no, que el teníem de restaurar i recuperar aquest edifici. Va ser el Florial Riu, que aquests moments és amb nosaltres, el Llorenç García i un servidor. Però abans de fer aquest pas, també hi havia d'altres paletes del barri, com l'Agustí Flores, l'Arribert Corbes i l'Urbal Santa Eulàlia, que ens van arranjar el que és ara el nostre local. Van llançar en va aquí a dintre, que això també ho van explicar Llorenç, ens van posar el gres i vam deixar això. El pas següent va ser picar un tros de façana a veure què ens hi trobàvem. Però esclar, tot era tapat per arrebossar, tots els totxos eren pintats vermells, i vam dir, bueno, a veure què ens sortirà. Es va picar un tros aquí baix, i vam veure que la pedra, segons els experts, que eren les paletes que hi teníem aquí al barri, van dir, sí, es pot recuperar. Però esclar, aquella gent eren molt grans, i per enfilar-se amb vestides aquí dalt era impossible. I els més joves, en aquells moments, per poder enfilar, eren nosaltres tres. I vam fer un pacte amb l'Ajuntament, que ells muntessin les vestides, i nosaltres, doncs, picaríem tota la pedra, faríem baixar tot el rebossat, refundaríem tots els junts, perquè ells, doncs, poguessin vindre a rejuntar la pedra tal com està ara. Però esclar, això va ser feina d'un parell d'anys. Vindre aquí estones a picar, dissabtes, diumenges, rejuntir-ho quan ja teníem tot d'allò, passar mangueres de l'hidrant d'allà davant, cap aquí i netejar tot, els totxos, els junts, perquè no quedés assalinat res i es pogués anar recuperant mica en mica. Tot el que són els totxos va tindre de raspallar a mà. I això n'hi ha poc. Són uns quants. Doncs amb el disco i altres manualitats, doncs anar rascant per poder deixar el tal com ho veieu vosaltres ara. S'ha anat canviant alguna porta,
de vidres no en tenim, perquè tant com et posem ens els trenquen, i vam decidir ja no invertir més en vidres. El que era posar-los i el dissabte tots a prendre pel sac. I tornàvem, i tornava a passar sempre el mateix. Ens han trencat els d'aquí, el del rellotge és un vidre blindat, però si ens el carreguin, però ja ho havien intentat també amb rocs grossos, a veure si ho podien batejar. Llavors, esclar, de tot el que tenim aquí a l'entorn, les llums no hi eren. El rellotge tampoc, la campana tampoc. La campana, vam buscar una campana que més o menys s'assemblés a les que hi havia aquell temps, i quan la vam trobar, doncs la vam comprar. Aquest acte ja el vam tindre de seguida. Llavors vam dir, quines llums posem aquí? No podem pas posar aquí una llum qualsevol, algú que més o menys digui. I anàvem buscant per aquí i per allà, fins que al final ens en va a Viladomat, que era enginyer aquí a l'Ajuntament, parlant amb ell, un dia em va dir, escolta, nosaltres allà a Viladomat tenim unes que no serveixen per res, que potser us faríem prou servei. Jo em parlaré amb l'Associació de Veïns de Viladomat i si diu que sí, les veniu a buscar. Al cap d'uns dissabtes, que ens vam veure amb ell, diu, aquesta tarda ja podeu vindre a buscar-les. El Llorenç, el Floreal i jo, amb una escala cap de la Viladomat, i allà a l'enfilar ens anava els traient, però gràcies a ells tenim aquestes flors. Bueno, jo, el rellotge, què passa aquí al rellotge? El rellotge tampoc no hi havia. I on trobem un rellotge que se'ns adapti a aquest forat per no trinxar-ho tot. I parlant, vam dir, ostres, em sembla que cal marxar, cal marxar l'entí, perquè abans de totes les sales hi havia un rellotge. Vam anar a parlar amb la persona que en aquells moments tractava amb l'amo de Cal Marçal i vam dir, escolta, ens agradaria parlar amb l'amo per veure si ens podria prendre un rellotge. Perquè no en tenim cap i podria... Bueno, ja n'hi parlaré. I al cap d'un mes i mig o dos em va dir, ja ho podeu baixar a parlar amb l'amo. Vam baixar i quan vam arribar va dir, el rellotge que necessiteu vosaltres és aquest. I, bueno, aquí el tenim. Però clar, què passa? Era un rellotge que anava amb corda, com els d'abans. I vam dir, qui vindrà cada dia aquí a donar corda? Vam parlar amb el Roligia Climents, a veure si ens ho podria adaptar a que anés amb piles, efectivament. Ell ens ho va adaptar i fins ara ha funcionat. Fa qüestió de poc temps, el rellotge ja ha dit prou perquè tota la maquinària dintre és de plàstic, s'ha coronat. Ara el tenen de portar amb un rellotger, que suposo que ens ho farà, i tornar-lo a posar en marxa. I aquest és un petit resum del que vam fer nosaltres amb aquest edifici de l'estació. Estem parlant de l'any 1999, vull dir que, no, per situar-nos. Llavors, això vol dir que fa 24 anys. Però ara la Teresa ens explicarà, doncs, no sé, la seva experiència aquí amb el tren. Teresa? Bueno, aviam, l'experiència que tinc jo, doncs, la que té tota la gent que havia viscut aquí, que el tren per nosaltres, doncs, era molt. Perquè teníem que anar al poble, jo sempre dic al poble. Passava el tren, au, i agafàvem el tren cap al poble. Vull dir, molt, bueno, que l'hem trobat a faltar. I després jo el que tinc, doncs, bueno, que va durar uns anys, que a casa meva, el meu avi, hi van intervenir molt amb això del tren. Perquè ell tenia els homes que treballaven a la serradora i es cuidava de venir a descarregar els vagons de bales de cotó, carregar-los, descarregar-los i portar-los a les colònies. Bueno, portar-los, al final ja hi havia el trellixa que anava amb camions, però de carregar i descarregar, bueno, ho feien ells. Que això encara hi ha el Cinta, que és viu, que ho podria dir, i després n'hi ha un altre que també feia mig jornal i també si es queia també hi venia. Vull dir que hi havien entrevingut molt. Bueno, això és el que dic jo ara de moment, després poder sortiran més coses. Això que pujàvem amb una vagoneta que hi havia aquí, sí, per fer-nos a mal, i l'engegàvem, i fins allà a la punta anàvem. Nosaltres hem parlat de la nostra associació que hem fet això. Això abans que nosaltres va haver-hi una altra associació. No ho hem fet tot nosaltres. Nosaltres vam començar per un cap fent la pista aquella d'allà. Després ha col·laborat els de la carretera, que aquest muro tan maco que tenim aquí darrere, no havia sigut mai aquí tan maco.
perquè va passar per esquina i van donar la sensació d'arreglar cap a ningú. I clar, les coses totes arreglades, sumades, les coses arreglades i sumades, fan goig. Al cap d'un temps va fer aquest parli. No, no es pot dir gràcies a aquests tres que hem parlat, no. Gràcies a molt més que no hi eren. Aquí uns altres, uns perquè s'han mort, uns altres perquè no han pogut treure el cap, o això. Ha treballat molta gent aquí, perquè això sí que és el que és. Perquè allà venia aquell gent allà, hi havia la mania de la gent de venir a tirar les neveres, les rentadores, tot allà. I el diumenge o dissabte agafar una furgoneta amb nosaltres, carregaves i anaves a portar cau vidal. Per a fer això nosaltres, doncs de no. Llavors es va tancar a cada estrem, perquè aquí cada cap de setmana només hi havia carreres de cotxe, amunt i avall. La gent d'aquí no dormia. Aquí ha cobrat molta gent i no es veu anar, eh? Ens veu nosaltres, això no. No som nosaltres sols, n'hi ha molt. Ha sigut com els domines aquí, tothom ha col·laborat i tothom s'ha callat. Vull dir, no d'allò. I llavors, referent al tren, aquí teníem dos trens amunt de passatgers, perquè jo porto 70 anys davant d'aquesta estació, i hi havia dos, el de les 10 del matí i el de les 2 del migdia que baixava avall. El de les 7 del matí que anava a Manresa, que era el que agafava per anar a treballar, i el de les 7 de la tarda que recollia la gent de treballar i pujaven amunt. De passatgers hi havia 4. I de trens de carbó, molts. I allà, on hi ha la pista de futbol, hi havia un andén que descarregava el cotó. I aquí hi havia un paracops que deixava els fogons de carbó i l'amo de Calpots venia aquí amb una brigada de persones i descarregava a pales el carbó cap al seu camió, que portava un catiu que en aquesta prova de guerra, que era Napoleó, i cap avall. Era el que hi havia aquí abans. I em sembla jo que no vaig explicar aquelles coses més. Quantes vegades hi havia gratis? Quantes vegades hi havia gratis? Gratis? D'aquí a Porret sí, gratis. Això, d'aquí a Manresa no, eh? D'aquí a Manresa... D'aquí a Porret ho fem la majoria. Sí. Si tu vens a posar el riso al primer vagó, tu pujaves a l'últim i quan arriba a Porret ja podia baixar dos anys. No érem això, el jovent. El que érem més grans també ho feien. Això ho hem après nosaltres. Bueno, senyor, jo passo la paraula amb aquella de punta que estava callada. M'han usat el micròfon i no sé per què. Tu! Entrec a la porta. Jo només soc aquí una mica per fer-lo xerrar. A veure, quan veu l'any 99 recuperar aquest edifici, des del 73 fins al 99, què va passar? Res. Qui va estar abandonat? Va estar abandonat d'aquella manera. Sí, va ser abandonat. A veure... El 96 sí que va agafar l'altra associació de veïns, per exemple, quan van començar a treballar, a la pista aquesta que tenim aquí, i fer altres coses, i això ja va ser abandonat, ho vam agafar nosaltres. I així hem anat tirant. No, ho dic perquè ho pregunto. La propietat d'aquest edifici no és de l'Ajuntament, no és un edifici municipal. Vull dir, estem parlant... Aquí hi ha molts representants de l'Ajuntament i ells t'ho poden respondre. Per mi no ho és de l'Ajuntament. Ara ells no sé poder portar a la contrària. No, però el que ens han dit sembla ser que no és propietat de l'Ajuntament, sinó que encara és propietat, diguem-ne, de l'antiga FEBE. Vol dir que és de l'Estat. És una propietat de l'Estat. D'alguna manera esteu d'ocupes. Exacte, esteu d'ocupes, però molt de gust, eh? Fins ara ningú ens ha dit res. Bé, no sé si ara també és el moment de preguntar-ho, si l'Ajuntament té alguna voluntat en algun moment d'adquirir aquest patrimoni. El que passa que sí que és veritat que és un patrimoni important, vull dir que gràcies a la vostra feina doncs s'ha mantingut, perquè, com repetia, ja veureu les fotos d'aquí dintre, com estava a l'any en què la van agafar, vull dir que s'havia anat deteriorant, i el que has explicat també, bueno, que encara ara no queden alguns vidres que es trenquen, doncs en aquest moment
ara perquè sou vosaltres i vetlleu, no? Vull dir que... No, vetllar no podem vetllar perquè aquesta gent sempre actua de nit. I es fa aquí al vespre, aquí fora, ningú. A darrere ho tenim tot pintat, pintades, que és una llàstima, grafitis, aquí davant també. Jo crec que són gent que no estimen el poble. Bé, segurament els vandàlics són de tot arreu. Jo us voldria demanar d'alguna manera per això, si tindríeu alguna, més enllà de la feina que ja heu fet, no? Si teniu alguna reivindicació d'aquest espai on som, vull dir, està ben cuidat, diguem-ne, o està d'alguna manera, si ha fet aquesta pista esportiva, si ha fet jocs infantils, podria ser un altre espai que pogués tenir més ús des del vostre punt de vista com a veïns i de l'associació de veïns que sou d'aquí del barri, de l'estació? Home, sempre se li pot donar més cabuda a aquest edifici, però s'ha de recuperar molt i s'ha de millorar tal com està ara. Perquè la part de dalt, sí que s'hi han fet cosetes, entre comerç, però no ho mantenim, però es tindria que fer bastant més coses. Teresa, afegeix alguna cosa, va. Bueno, que el tren va servir per moltes coses, perquè el busquet de Calpons hi van portar molts vagons de terra que els portaven de l'Àfrica. Els anaven a buscar al port de Barcelona, carregaven els vagons de terra per arreglar el busquet de Calpons. Jo no sé si se sap. No, però fa molts anys, vull dir, molts. La meva mare sempre deia, no sabeu la mà de camions de terra que van arribar a portar. I venien, esclar, amb els vagons. Bueno, vull dir que va servir per moltes coses. Ara poder no, que no serviria, perquè esclar, tothom té cotxe, tothom té... No ho sé. Però aquí nosaltres, el que és nosaltres, en havíem fet molt ús, molt, molt. I això de pujar sense pagar, bueno... Això era... Bueno, ja ho teníem com una cosa... Sí, feta. I no sé si me'n recordo d'algun altre, ho diré. Ho Llorenç? No, no, jo no. Ja no saps res més? Jo he cerrat massa avui, encara no ho entenc. Jo el que sé també és tot d'abans. Aquí, el poble de Progrés té un gran avantatge. Aquest es torna a parlar de recuperar el tren, Sallent. Fígols, ai, Guardiola. Nosaltres ja tenim una estació, que és un avantatge que ja tenim l'única que queda en peu. Una vegada, parlant amb una gent de la Generalitat, em van dir, home, que si mai passarà el tren, que tu m'he quedat, però allà l'estació ens el feu subterrani. I per què ho podem veure és l'edifici, que ens ha costat molt. Ja t'ho dic, no som tots sols. No, bueno, clar, tothom. Bé, doncs, a veure, entre el públic, algú vol explicar, té històries per aportar o afegir o preguntar? Sí? Jo tinc una cosa. El meu pare era el guardabarreres de Cal Vidal. Llavors, esclar, jo vivia aquí davant. Tenim molts records, hem jugat sempre per aquí, caminant a la via. Els Reis ens portaven joguines, els fills dels que treballaven a la via, dels pares, vaja. I jo me'n recordo estar aquí 4 o 5 anys i veure arribar aquell tren tan guarnit amb els Tres Reis, el negre tot pintat. Que me'n recordo que no ens n'adonàvem que anava pintat. A vegades ara veig les fotos, que tinc fotos, i que sàpiga que t'haguera portat algun. I bueno, i la veritat és que és una experiència i un record que m'ho posaràs que tinc. També els fills dels guardabarreres, això que deia que anàvem... Nosaltres anàvem gratis, portàvem un quilomètric i viatjàvem, vull dir, és l'única cosa que teníem d'avantatge, a part de tot l'altre que treballàvem. El meu pare, fins que van treure la via, doncs va treballar aquí i després ja vam marxar. I ara, doncs, bueno, és això, continuem amb aquests records tan macos. Molt maco i molt contenta de veure aquesta estació tan recuperada. Jo hi caminava per la via i la vagoneta la fèiem anar amb la canalla amunt i avall i les bronques de la gent, bueno, molts records, molts. Moltes gràcies. Gràcies, Maria Josep. Ja. A veure... Va, molt bé, doncs endavant. Bueno, jo sóc el net del guardabulles d'aquí a l'estació, del que havia fet un dels guardabulles d'aquí a l'estació, el Prudenci Bru. Bueno, jo només puc explicar una anècdota.
que ja em va fer una entrevista a TV Porreig fa un temps. Aquí el problema que tenia aquesta estació era que l'agulla d'allà baix, el puntasco que deien, no es veia des d'aquí, a canvi d'agulles. Llavors tenia un problema perquè, clar, ho havien de fer a peu, això, anar a canviar les agulles quan venien els trens per deixar vagons aquí estacionats de mercaderies. I bueno, ara que pot saber una anècdota, que alguns nois ajudaven, fins i tot el meu avi, a canviar les agulles, ells hi deia. Però també hi ha una altra anècdota, que n'hi havia, que feien el boig, i els canviaven les agulles. Llavors pujava un tren directe i, clar, potser s'anava cap aquí. I va tenir problemes amb això. Fins l'últim que va haver de comprar un cadenat, ell mateix, una cadena i un cadenat, per tancar l'agulla perquè no hi canvies ell. Moltes coses que passaven. També hi havia molts accidents aquí al pas a nivell, perquè no hi havia barreres. Llavors la meva mare es va trobar que li va aixafar un cavall. Travessava i passava el tren amb el xiulet, clar, es va esbarar el cavall, això passava tot sovint. I bueno, li va aixafar, li va fer mal, li va posar el tètanos i tot, aquell nens. I bueno, d'altres anècdotes, de passar els pagesos amb les mules carregats cap a les cases de pagès que hi havia abans, i clar, passava per aquí i sentia el xiulet al tren i bueno, s'esbarava, era normal, no? Una altra cosa, més parlo això, era espectacular, això era la canalla, els que vivim aquí davant, era fantàstic, no? Perquè els trens amb aquelles viales, amb aquell fum, aquell vapor, era impressionant, no? Era tot un espectacle. Tant en tant pujava una màquina de tren que en deien un agarrat, que era allò, bueno, era el va més. Més ja, quan sentíem el xiulet, perquè feia un xiulet especial, que no es coneixia, la distingia de les altres, tots sortíem al balcó i ja cridàvem la canalla, que ve l'agarrat, que ve l'agarrat. Tots aquí a mirar aquella màquina, perquè era una màquina de gran potència, els altres eren més, no podien tant, no? Eren de viatgers i també de càrrega, però aquesta tenia molta potència. Era molt llarga, tenia un dipòsit d'aigua davant i un tender de carbó darrere. I bueno, disfrutava molt la canalla, no? Jugàvem, sempre estàvem jugant aquí amb els vagons, hi havia vagons estacionats, i amb les mànegues dels frens ens comunicàvem. I el cap d'estació, tant en tant, venia cap aquí i feia una esbandida de canalla. L'endemà hi tornàvem a ser. I bueno, no sé, cap més. Si se m'ocorreix una altra anècdota, és això, res més. Gràcies. Com es pot comprovar, diguem, el tren formava part no només del paisatge, sinó també de la vida, perquè a part dels que hi treballaven, doncs, tots els que hi vivien, doncs, pel que hem vist, doncs, tothom té anècdotes. Va, més aportacions. Aquí tenim un altre. Com ets? Bueno, jo tinc moltes coses de vivència, perquè vaig néixer en aquest barri i vaig estar fins que em vaig casar, fa molts anys d'això. I, esclar, jo de petit, el record més maco que tinc de la meva vida és de la meva infància, de la meva... de la infantesa, quan me'n vaig fer gran, fins que em vaig casar. Perquè, de fet, aquí hi havia... Ara tot és mort, això, diguéssim, només hi ha coses deshabitades, aquí era com un poblet. Nosaltres en dèiem, per anar a Porreig, en dèiem, per anar al poble, sempre en dèiem anar a Porreig. Podria ser que alguna vegada es havia escapat d'anar al poble. Però com sempre hi ha hagut, i encara hi és, una distància, diguéssim, no molt gran, però anar a Porreig era agafar i dir-te, bueno, vaig a fer una caminada i torno a venir. Per tant, anar a Porreig, bueno, tot i sent el mateix poble, era una cosa habitual, com a coses anècdotes, així. I bueno, aquí jo m'hi trobava bé, perquè a la Guàrdia Civil, jo sempre estava a casa dels meus amics, no els fills del Guàrdia Civil, com aquest, i el seu germà. Pujava i entrava, baixava i d'allò, cap al pati d'armes, cap a d'allò, pati d'armes, agafaven algun maleante, des de fora senties les hòsties que li paria, i bueno, i allà feien la revisió d'armes, i d'altres coses que poden explicar. I després, esclar,
aquí hi havia guàrdies que van ser molt populars, com el Manzano. Les persones grans d'aquí es deuen recordar perfectament del Manzano. Tu sí que te'n recordes, eh? El seu pare també era molt popular, però ja no en parlaré, perquè era una bona persona. Bueno, era bo. De motiu us deien el Pacheco, que se'n deia de segon? Se'n deia. Bueno, com que ja ens agradaven els noms, diguéssim així, estranys, abans, ara ningú us diu pel motiu. I tothom tenia el seu motiu, el drapaire, la fornera, que no sé si és per aquí, la peluquera, sí, el del bar, aquí hi havia hagut... Bueno, després, això és la bodega, se'n deia la bodega, que la va començar la mare del... d'aquest xicot que encara viu aquí, com se diu, d'Albert, i diguéssim que teníem una mica de tot, pa, vi, després hi havia una fàbrica que feien sifons, que era molt popular, els teus avis, no? Sí, sí. L'espardenyeria, o sigui que teníem tot, podies calçar, podies beure, podies menjar, i era un ambientillo que a mi m'agradava. Ens coneixíem, sí, dues botigues de queviures, era maco veure això. La peluqueria, o sigui que no, gairebé no faltava res, el poble hi anava a buscar el més necessari. I jugar érem aquí, sempre, quan ens empaitava el teu perill. I ens havíem d'escapar, i travessar un tren, estar parat, i travessar d'un cantó a l'altre, no esperàvem pas a donar la volta, i jugàvem molt també amb el moll de descàrrega. Sí, era divertit. Jo no sé com encara no ens van fer mal, perquè un dia era molt petit i no sé si era el jefe d'estació o el guardabulles em va haver d'agafar pels pantalons i tirar-me enrere, perquè el tren es posava a corda. O sigui, es pensava sota el tren, inclús a dalt també. No sé com no va passar res. El que sí que va passar coses molt tràgiques, i me'n recordo perfectament, de dos accidents mortals, perquè la via creuava per la carretera, dos accidents mortals, un, i ho recordo perfectament, a pesar que no tenia 10 anys. Es va quedar destrossat, o sigui, que el cacamos per un cantó, va ser una destrossa perquè el va agafar de ple. I un altre el va agafar del cap, diguéssim, és desagradable, explicaré de tot, de coses agradables i desagradables. I bueno, el primer que havien que va passar el van aturar i el van portar cap a l'hospital. Però el van portar de tal manera que me'n recordo perfectament que tenia el cap molt malament. Jo no sé com va aguantar, no crec que arribessin a l'hospital, perquè per no embrutar la sang, li va llegar per tot arreu, per no embrutar, diguéssim, el que és la caixa del camió, van posar una cadira allà, es va sentar allà i així es va marxar. Vull dir que era viu, vull dir, es queixava, però no crec que arribés allà dalt, perquè no pot ser, jo havia d'acabar malament. I això et queda sempre ficat aquí al cap. Una altra que vaig veure, i de casualitat, va ser a Navàs, això ja era més gran. No vaig veure, però feia poc que acabava de passar per allà i anava en bicicleta llavors, i sé que el tenien, diguéssim, una mandra. O sigui, d'accidents, això, des de Manresa fins... n'havien de passar molts, perquè normalment passava pel mig dels pobles. Era una cosa que avui dia no seria viable. I bueno, de coses desagradables, poder cap més. I bueno, aquí teníem pues, el drapaire, que bueno, era tota una institució. També, sí, no, a vegades bueno, hi ha coses que diguéssim poder passar-les de llarg. I una vegada, i com deia que hi havia el guardagulles, aquí, bueno, hi havia doncs, el que s'encarregava de la caseta de Cal Vidal, que era precisament el drapaire, com que no tenia prou feina, no li devia donar prou la feina, doncs es feia de guardagulles a Cal Vidal, aquella caseta que hi havia, que hi tenia el llum de carbó. Quan que aquesta era el cap damunt de la pujada aquella, quan després de passar de Cal Marçal, que ja agafes a la recta de Cal Vidal, arribes amunt i no es veia el pas nivell. I, esclar, resulta que hi van haver de posar una persona ja nit i dia, i el que s'encortava de la nit era el drapaire, el senyor Pinyol, el Pinyol, exacte, que es deia Pinyol, precisament. Aquest ja no li feia falta que li trobessin cap cosa rara, perquè el Pinyol ja és molt fàcil de recordar, eh? Els noms, no? Els noms com a màxim, però els cognoms eren més difícils. I un dia jo baixava com he dit, m'agradava molt la bicicleta, perquè no podies tenir altra cosa quan era jovenet, i m'agradava molt voltant amunt i avall. Pujava, era l'hivern, que feia un fred de pelava, i pujant de vall, venia de Cal Vidal, no sé,
poder devia tenir alguna mossa allà que devia perseguir, no sé què. El cas és que arribant un tros, a poc abans d'arribar al pas a nivell, veig que allà un camió parat, la barra de la barrera, diguéssim, trencada, que eren de fusta, no hi havia pas ni llum al vespre, i es veu que aquest camió, esclar, puja, i els trobava la pujada, bum, ja no va tenir temps, i va trencar la barrera, i bueno, l'altre, para't, el pinyol, amb un llum de carburo, ja, ja s'acosta, ja, vaig veure que hi havia, jo vaig arribar quan ja hi havia una mica de... Jo, escolta, que això hem de prendre nota, que tu ens has de pagar aquesta barrera, que això no pot ser, escolta, que estic aquí encarregat d'això, que estic... I el cas és que el conductor volia marxar. No, jo això, per aquí heu de posar una llum, perquè jo no tinc res a veure amb això. No, tu et quedes aquí i anem de parlar. L'altre que jo, que si el tibava per aquí per la jaqueta, que si l'altre, que si pujo amb la porta oberta del camió, jo quasi bé no ho sentia el que passava, perquè només veia l'acció, la llum que es movia aquelles hores de nit, perquè a les 6 de la tarda ja pràcticament era fosc, devien ser les 7 o les 8. I no sé quin mes era de l'any, però ell fotia un fred que pelava. Bé, el cas és que pensava, ara com acabarà? Paro jo amb la bicicleta, vaig pensar, no t'hi apropis, perquè això acabarà, hòsties. I en el moment en què, veig un moment que després de tant estira i arronsa, veig que queda calmada la gent. Tots dos calmats, vaig dir, bueno, es deuen haver arribat a un acord. I després també, no, escolta, espera't que jo he de prendre notes. No, jo no prenc nota de res. I després no sé què passa, treu un paper i un llàpid d'un bloc, de la butxaca, o de butxaca, i comença a apuntar. Callats tots, ell anar-se mirant el camió, i ja està. I devia dir, bueno, pren nota. I el cas és que arriba un moment, jo allà, costat arrepujat per no cansar-me, damunt pel panillar de la bicicleta, i bueno, es deu haver arreglat. I passa un moment que ell puja el camió i marxa. Bueno, jo m'acosto allà, amb el pinyol, i aquest que tal, què ha passat aquí, hòstia, home? Bueno, aquest que volia marxar sense voler saber res de la bandera, de la barrera que ha espatllat. I ja li ha pres, ja li ha pres la matrícula. I que aviam, ja, pinyol, aviam això. Escolta, pinyol, això no és pas la matrícula del camió. Això és la tari, carga! No sé què va respondre. El cas és que jo, saps què? Ja vaig tirar endavant. Em pren allà, ja us ho fareu. Sí. I així es va arreglar la cosa. I anècdotes d'aquestes, d'aquí, esclar, a còpia d'anys, n'hi ha moltes. Moltes de maques i moltes de... que no sé, no us vull cansar més. Poder que pleguem. Gràcies. També hem d'agrair a l'Antoni Sobirana, que m'ho havia descuidat, que és la persona que sempre ens pinta les portes, les finestres i tot el que sigui pintura. Jo procuro col·laborar una mica amb el meu, no, sempre, eh? Però gaire més no, perquè... Però estem agraïts la teva col·laboració. Molt bé, gràcies. A veure, aviam, van sortir moltes coses, a mesura que es van explicant anècdotes, en surten d'altres, de noves. Suposo que alguna més n'hi pot haver. Montse. Si no... Montserrat. Sí, va, Montse. Va. Doncs, bueno, jo he estat vinculada al tren, però no a l'estació. El meu pare treballava, però treballava a la secció de via i obres. Els que coneixeu el tren, doncs eren els que arreglaven la via. La funció del meu pare era d'aquelles feines dures del temps abans que ens semblaven que eren del més normal. Ell era el guarda vies, que volia dir, el dematí, abans que passés el tren, començant a dalt el guixador, arribar fins, no sé, Cal Vidal, el tros més avall, amb un llum de carburo, ja no sé si els tintens portava olor. Però la imatge de quan jo era petit era el meu pare, el llum de carburo, embolicat ben embolicat, l'entrepà a la butxaca i cap a la via. I al migdia, per anar a l'escolta, no anava a casa, no sé si tornava a pujar a peu o agafava un tren o hi havia dies de tota manera. Era una feina molt dura, però era el que hi havia. Per part meva, aquí a l'estació hi venia molt poc, hi havia la plaça de Sant Martí, la plaça del Carbassot, per tots els que ens coneixeu, i anava a agafar el tren a Paiadero, que dèiem la gent d'abans.
I, a més, com m'ha dit el Bejas, que no sé què dius, també coincideixo amb ella en venir a buscar els Reis, que eren una meravella, en Reus de la Cavalcada de Barcelona, venia un tren amb punt de globus, amb pitant, almenys nosaltres el trobàvem diví, eh, que sí? Esperaves aquells Reis i llavors ens feien fotos i els Reis, a més, eren molt bonics. I el passe que Déu-n'hi-do el que ens facilitava, a mi personalment va facilitar poder anar a estudiar a Manresa, o no haver de pagar transport, jo cap a Manresa, el tren, el tren no portava calefacció i feia fred, però és que no, el tren. I quan me l'han treure, que l'últim any ja no tenia tren per pujar i pujava amb el bus, em sabia molt de greu. M'agradaria tornar-lo a dir, és molt greu, eh? Molt bé. Però molt estimada. Moltes gràcies. Podem estar, no em va explicar, també d'aquí del barri. Espera't. Bueno, jo em dic Maria Teresa, la fornereta de l'estació. Quasi bé no puc explicar gaire res perquè el que jo podria dir ho han explicat tot. I només vull dir-vos que aquí s'han descuidat de dir que hi havia un recader també. Han parlat de tot, teníem de tot, però hi havia el recader Simón, que vivia aquí darrere a casa meva. I llavors aquest senyor agafava els recados que hi havia al poble, la gent que volien portar alguna cosa de Barcelona o tenien família a Barcelona, que a vegades els havien fet portar alguna cosa, jo tenia una tieta a Barcelona, i si ens fèiem algun recado, doncs amb el recader. I molta gent d'aquí al poble li donaven un recado o li deien porta'm això, porta'm allò, i el recader agafava un d'allò al tren, al matí, i tornava a la tarda. I llavors ell era el que es cuidava de portar-nos a totes les coses. I ja el de més pues, ho han explicat tot. El dels Reis era una festa que l'esperàvem amb candeletes perquè a les que hi treballaven els seus pares o familiars els hi portaven un regal. Però és que els que no ens hi treballava ningú anava al darrere de tot una nevera amb, penso que eren Pepsi-Coles, no sé si eren Pepsi-Coles o Coca-Coles, i llavors en donaven a tots. I amb el fred que feia ens bevíem aquella Pepsi-Cola que li trobàvem tots els gustos del món. I ja dic, era impressionant, perquè quan pujava el tren i picava, nosaltres ens llevàvem. Miràvem els regals de casa que ens havien deixat els Reis i llavors esperàvem el tren que baixés, però ja esperàvem amb candeletes. Quan sentíem que picava, sortíem les escales corrents i cap aquí baix a l'estació a veure els Reis del tren. I esclar, si ens donaven quatre caramels i una Coca-Cola, pues, o Pepsi-Cola, que era, que no me'n recordo, em sembla que era Pepsi-Cola. Doncs nosaltres més contents que unes Pasques. Ja havíem vist els Reis del tren, o i abans havíem vist els del poble, a la nit que passaven, i ja està. Que llavors els Reis del poble també. Aquí al quartel hi havia el cavall del Rei Negre. I el cavallista tenia una feinada, pintar-li els peus, perquè Lluís i Inés ben maco el raspallava i nosaltres per darrere casa meva ens el miràvem a baix al pati del quartel com estava arreglant el cavall pel Rei Negre. I sí, això són molt records. Són uns records molt bons, boníssims, boníssims. Ja dic, la festa dels Reis per nosaltres aquí, i que l'esperàvem per això, perquè teníem els Reis del poble i els Reis del tren. Ja dic, i nosaltres per darrere a casa mirant com arreglaven el cavall del Rei Negre. Res més. Gràcies. Totes aquestes imatges dels Reis que dius i que s'han explicat surten a l'Arol. Vull dir que a l'Arol ara ens en parlarà la Rosa i el Josep, doncs que surten. Moltes gràcies. A veure, jo crec que tenim entre nosaltres el Josep Vilalta. Josep. El Joan, perdona, no em veig ara, aquí, va. El Joan no viu, no és de Porreig, no. Però tens arrels porretgenques, ell ens ho explica. Sí, bé, jo visc actualment a Baix Llobregat, a Sant Feliu de Llobregat, però justament com a conseqüència de que el meu pare treballava al carrilet que anava fins a Guardiola de Berguedà. De totes maneres, la meva història o la història de la nostra família amb el carrilet és molt llarga perquè ens hem de remuntar als meus avis. Els meus avis, als anys 30, durant la República, i em sembla que després també, treballaven aquí, al carrilet concretament,
posaven la cadena a la Palladero, la meva àvia, i el meu avi em sembla que també, a més, posava un bava a l'aigua a l'estació de Cal Vidal per omplir la caldera de les màquines. Jo suposo que feia això de bombar l'aigua perquè li deien dos motius que dèiem abans. Un li deien el Pere de la cadena i un altre li deien el Pere Bombero. Per tant, m'imagino que això del Pere Bombero era això de bombar. El meu pare doncs, va tenir la sort de ser alumne del mestre Badia i va disfrutar durant la República de l'escola activa que va organitzar el mestre Badia aquí a Porreig. I com que era un noi espavilat, li van donar una beca per anar a estudiar l'ingrés al batxillerat a l'Institut de Manresa. Però va començar la guerra i els feixistes van anar a bombardejar a Manresa i els seus pares van pensar que potser li passaria alguna cosa. I li van dir a la seva germana gran, que es deia Pompeia, que l'anés a buscar. I va anar a Manresa a buscar-lo i amb gran disgust seu va tornar cap aquí a Porreig. I una vegada va acabar la guerra, doncs les coses van canviar rotundament i l'estudiar i la beca i el batxillerat es va acabar. I ell va entrar a treballar també al carrer d'Aigua. Primer va entrar a treballar de guardagulles a Cercs i a la Baells i després, posteriorment, va fer un examen i va anar a treballar de factor guardiola de Berguedà. I ja a començaments dels anys 60 o 62, 63, quan ja estava clar que s'havia de construir el pantà i que el tren, la via del tren s'havia de desmuntar, bueno, que s'acabaria el tren, el van enviar a fer suplències d'altres ferroviaris que feien festa o que estaven malalts, fins que finalment ja tota la família ens vam haver de desplaçar al Baix Llobregat, perquè el meu pare ja va treballar definitivament al Baix Llobregat i es va jubilar el 1982 de cap d'estació de Cornellà de Llobregat. És a dir, que tota la nostra família, des dels meus avis, han estat lligada al ferrocarril, al carrilet que dèiem nosaltres, que anava des de plaça Espanya fins a Guardiola de Berguedà. Si em permeteu, explico una petita anècdota també familiar, i és que el meu pare anava un dia, eren joves, era a començaments dels anys 40, imagino, 45, 46, una cosa així, 47 com a molt, anava a treballar a Guardiola de Berguedà amb la seva cistelleta de vímet, i la meva mare, que era una noia també molt trempada i molt espavilada, que era de Gironella, anava també a Guardiola de Berguedà amb el tren a vendre tabac i caliquenyos i fàries de contraband, aquells bars que hi havia allà, perquè Guardiola de Berguedà era un bullir de gent i de personal damunt i avall. I en un d'aquests viatges, un conegut comú els va presentar i mira, es van enamorar, es van casar i aquí estem nosaltres. Vull dir que, d'alguna manera, el ferrocarril, el tren, el carrilet, ha estat una part important, ha tingut una part molt important en la vida dels meus pares, dels meus avis i també en la meva. I molt agraït, vull aprofitar l'ocasió per felicitar aquest acte tan fantàstic que esteu fent, l'Associació de Veïns per haver recuperat aquesta estació tan ben recuperada, la Rosa i el Josep per tota la feina que han fet, per aquest número extraordinari de l'Arol. Si no l'heu llegit, no l'heu comprat, us el recomano perquè és extraordinari. És d'aquells números per guardar de cara al futur, perquè és un pou d'història, d'història viva, d'història de tot el que és Porreig i del que és el Berguedà i part del Bages, que és un número importantíssim. Vull agrair la feina que han fet i la feina que esteu fent tots vosaltres. Moltes gràcies. Sí, gràcies. Bé, tal com ara explicava el Joan, doncs passaríem a explicar o la Rosa Serra amb el Josep Pedro, no? Rosa, ens expliqueu. Fem una presentació oficial, Rosa, tot i que ja s'ha presentat. Bé, moltes gràcies per ser aquí tots, per recordar la memòria del tren, que és el que hem escoltat ara. Però el Josep i jo us parlarem d'història. Nosaltres no en tenim gaire de memòria del tren, però sí que sabem que aquest tren va portar en aquest tros de l'Alt Llobregat
prosperitat i va ser un mitjà de comunicació i de moviment de les persones. Però jo quan des de l'Arol ens vam plantejar fer un record i buscar informació sobre el tren, sabent que feia 50 anys que la línia s'havia clausurat, ens vam plantejar que havia de ser una revista que es pogués guardar, com ara s'explicava, i que parlés del passat, perquè era el que nosaltres podíem posar en valor. Vam destacar en aquesta revista que aquest tren, que el recordem com un tren envellit, com un tren que anava a poc, que s'espatllava, que feia fum, que pujava només, parava dues vegades, com ens ha explicat en Llorenç, i baixava dues més, doncs a nosaltres ens va semblar que aquest record últim, que és com decadent, no? Trist, i que va posar fi a una història, no és el tren que hem de recordar. El tren que hem de recordar és el tren que el 1881 una colla de gent van pensar com una oportunitat per solucionar el seu problema, que era portar el cotó des de Barcelona fins aquí, però que també va ser el tren que va transformar l'Alt Llobregat en una zona industrial. Sense aquest tren no era possible que les colònies creixessin ni es convertissin en llocs de vida per milers de persones, i tampoc era possible que el carbó de l'Alt Berguedà i el ciment i la fusta es convertissin en un producte comercialitzable i que tingués alt valor a Barcelona. Llavors aquest tren era el tren de l'Alt Llobregat. L'any 1914, quan la companyia de ciments Aslan va connectar el Clot del Moro amb la Pobla, aquest tren es va convertir en el tren que enllaçava la muntanya amb la ciutat. I l'any 1924, quan es va inaugurar el tram de Manresa-Martorell, la gent de Barcelona podia agafar el tren a Plaça Espanya o a Morrot, que és el port, i arribar fins al Clot del Moro. Es va convertir en el tren que enllaçava el Pirineu amb el mar, la Pobla de Lillet amb Barcelona. Això ara ens pot semblar que és poc important, però a darrere d'això hi ha carreteres, hi ha pobles que creixen, hi ha activitat econòmica, hi ha milers de persones que pugen en aquest tren i que hi pugen per anar a la font, i pugen i baixen per anar al metge, per anar al notari, per anar d'excursió, o per fer negocis, o per portar el correu, o per comprar i vendre, o per parlar i per relacionar-se. I molts d'aquests viatges generen oportunitats. Molta gent que pujava d'excursió va acabar vivint aquí. I aquest món era diferent. Aquest és el tren que hem de recordar. Aquest tren que fins als anys 50, que els camions i els cotxes van començar a circular d'una manera més normal, doncs era un tren, el nom ho deia, el nom oficial ho deia, era el tramvia econòmic de Manresa, Berga, Guardiola. Què vol dir? Que si era un tramvia, era com un tramvia d'una ciutat, parava a tot arreu. Aquí després us ho podem ensenyar, tenim uns horaris de l'any 1904, l'any que es va inaugurar el tram d'Olvan fins a Guardiola, on es veu que hi havia els horaris dels 25 trens que pujaven cada dia des de Manresa fins a Guardiola i dels 25 trens que baixaven cada dia. I aquí explica que eren trens de viatgers, trens de correus, trens de transport i trens mixtes que portaven vagons de carbó, vagons de correu i vagons de viatgers. També explica aquí, en aquest paper, que on hi ha els horaris, una cosa molt important que s'ha explicat aquí, el tema del rellotge i la puntualitat. L'any
1884, la companyia del ferrocarril econòmic de Manresa a Berga va posar en marxa el sistema horari de Greenwich. Per què? Va posar a totes les estacions un rellotge. El primer rellotge que va haver aquí a Porreig és aquest, o el que hi havia aquí, el de l'estació. I els caps d'estació feien complir l'horari estricte. Quan arribava el tren, a partir d'aquí es convertia en l'horari oficial. Aquí a Porreig, a tota la línia i a tot el país, a mesura que els trens s'anaven construint. El tren va portar modernitat, va portar progrés, i és aquest el tren que hem d'enyorar, no aquest últim que ja sabíem que havia de desaparèixer. Dol de tota aquesta etapa final el fet de que ni les autoritats ni la gent que vivíem aquí vam saber reivindicar el tren, no vam saber reclamar que el milloressin, que arreglessin les vies, que posessin bones locomotores. Era un temps en què això no es feia. Si s'hagués fet progressivament, potser aquest tren hi hauria hagut oportunitats per desviar-lo, per treure dels nuclis urbans, per convertir-lo en un altre mitjà de transport. Jo no enyoro el tren del 30 de juny de 1973, el que va fer l'últim trajecte. Com que sóc d'història, ja perdonareu, enyoro aquest tren de progrés, el que hi va haver, no? I el que va ser capaç de transformar. Bé, aquesta revista com explica aquestes coses, però hi ha un apartat que explica el tren i Porreig, i aquest article el vam fer amb una persona que avui no ens pot acompanyar, que és el Manel Iglesias, el trobem a faltar. Ell hauria de ser aquí, perquè gràcies a la seva memòria, el Josep i jo vam poder agafar pistes, no?, i informacions i unes magnífiques fotografies per explicar aquesta història. Som en unes jornades dedicades a posar en valor les colònies i dedicades, en aquest cas, avui, a parlar del tren. Això és l'estació, el barri de l'estació. El nom oficial era el barri del comerç de Porreig, perquè aquí hi havia tot això que s'ha explicat, des d'un forn de pa fins a un drapaire, fins a la caserna de la Guàrdia Civil, tota una activitat econòmica que el 1885, el dia 10 de setembre, quan arriba el primer tren, tot això desencadena aquesta activitat. El tren arriba aquí i a l'estació de Porreig es fa aquí, perquè el principal accionista de la companyia era el Pons, l'amo de la colònia. I ell decideix que l'estació va aquí. L'Ajuntament de Porreig li va dir, home, cap allà al centre, allà a la plaça, que en tenim molt de terreny. I el Pons va dir, no, aquí. Aquí perquè empalmava amb els seus terrenys i perquè per aquí podia carregar i descarregar el cotó. I, evidentment, era l'amo de la companyia i per tant triava. Aquí també hi ha l'estació, la caserna de la Guàrdia Civil per decisió del Pons. I quan aquesta estació s'amplia i es fa més gran, els terrenys que es necessiten es firmen amb el consentiment del senyor Pons. Ell va ser fins l'any 1919 l'amo. Ell, els Pons, el primer fundador de la colònia, els seus fills i els seus nets, que també eren, doncs, els amos, els principals accionistes de la Caixa d'Estalvis de Manresa, no? I de moltes més coses. Aquesta estació genera una, ho heu explicat, una llunyania respecte al poble. I l'Ajuntament de Porreig va estar sempre lluitant per tenir un baixador a Porreig, a dintre el poble. En aquest horari que us ensenyarem, hi ha una nota al peu que diu, ja surt l'horari de l'apalladero de Porreig, a l'hora que aquests 25 trens paren a Porreig. Però a baix, no s'escapi, hi ha una nota que diu que de moment no hi ha apalladero. El 1904 no n'hi ha. Que ja ho farem quan arribin les autoritzacions i les condicions siguin les adequades. Què volia dir aquestes condicions adequades? Ara ens ho explicarà el Josep, que ell de la Palladera en sap molt.
les condicions volien dir que ho pagués l'Ajuntament de Puig-reig. Hi va haver un conflicte, eh? I va tardar anys a posar-se en marxa la Palladero, fins que l'Ajuntament de Puig-reig va dir, bueno, doncs l'hem de pagar, doncs el paguem. No? La companyia manava molt, molt, tant que en el cas de Gironella, fixeu-vos-hi, si mireu les fotografies o feu memòria en el record, no hi ha hagut mai estació a Gironella. A Gironella hi havia una andana per descarregar el material i no hi havia estació, perquè l'Ajuntament exigia unes contraprestacions al pas del tren i la companyia va dir, doncs, aquí us quedeu, si, sense estació. I el cap d'estació vivia en un pis i l'estació era molt petita, molt discreta i sense aquesta envergadura que tenim aquí. Li passo un micro amb unes quantes coses. Aquí tenim sobre la taula, després ho podreu veure, alguns materials. El Romà ens ha portat horaris de diferents èpoques, el Romà Torres, que us ensenyarem. El Felip Uriz ens ha portat llibres dels últims anys del control de les vies i del tren. I això que ja us ho explicaré que és una mena de cargol que no entenem, que no sabem. I tenim també aquí alguns altres papers interessants per consultar. De totes maneres, passo el micro amb el Josep, que ell ens explicarà la història del Palladero de Puig-reig, que també la té, la seva història. Gràcies. Bon dia, bueno, resulta que el tema del vaixell, com ha dit Rosa, va ser una mica complicat, el tema del que, perquè és clar, l'Ajuntament de Puig-reig d'aquelles èpoques reclamaven una parada del tren, i és clar, i la companyia era, com es deia, era reticent a fer una parada dintre el poble. Perquè resulta que, per exemple, a l'any 1915, segons els documents de l'Arxiu Municipal, hi va haver uns senyors de Puig-reig, el senyor Cabanes, Costa, Argelí, Guàrdia, Escudé i Puigbó, que van anar a l'Ajuntament demanant que agilitzés el tema, que demanés a la companyia aviam si el tren podia parar més al poble. L'Ajuntament doncs, va fer la sol·licitud pertinent, però la companyia va dir, bueno, farem la parada, però els va posar unes condicions molt, molt fortes, diguéssim. Va dir, aquest baixador que farem serà precari, o sigui que es pot treure a qualsevol moment. Llavors va dir, l'andana, i si ha d'haver-hi una marquesina perquè la gent es guardi de la pluja i d'això, ha d'anar a càrrec de l'Ajuntament. I a més va dir a l'Ajuntament, heu de buscar una persona que es dediqui a vendre els bitllets. I esclar, l'Ajuntament, davant aquestes condicions, s'ho va anar repensant, no? Perquè, esclar, llavors resulta que, bueno, al final, el tren va parar allà al baixador i d'això. I l'Ajuntament, com ha dit la Rosa, doncs es va fer càrrec de tot el que demanava la companyia, de fer una andana, la marquesina no es va arribar a fer, perquè, és clar, com que també allà a la vora hi havia el bar de Cal Canal, doncs la gent, si plovia o d'allò, es resguardaven a dintre del bar, no? I suposo que recordareu que a dintre del bar de Cal Canal hi havia una taquilla, una guixeta, que era allà on es venien els bitllets. I això va dir el senyor Canal, va dir, no us preocupeu, del tema dels bitllets ja me'n cuido jo. Ja me'n cuido jo, que els vendré i tot això. I al final, bueno, es va poder doncs, fer l'andana i el tren doncs, va parar d'això, al centre del poble, no? Vull dir que aquest tren, d'això, aquest tren era important per la gent, perquè a més, que jo recordi, d'això, anava combinat amb els autobusos del Puigbó i, per exemple, jo recordo que pujava un tren que parava a Puig-reig a les 6 de la tarda
i la gent que anava a Casserres, doncs baixaven del tren, anaven fins a la plaça allà davant de la farmàcia que hi havia o d'allò, i allà s'esperava el cotxe del Puigbol per portar-los fins a Casserres. Vull dir que hi havia un servei combinat, no? Llavors, bueno, el baixador, quan la gent deia la Piadero, no? Doncs ja sabeu on era, no? Estava allà a davant d'on hi ha ara la caseta de la ONCE, doncs tota aquella andana, doncs allà parava el tren, no? I llavors allà hi havia o les cadenes o les barreres, perquè és clar, per tancar el pas quan hi havia el tren i quan passava el tren, perquè és clar, vull dir que no, que els cotxes no passessin per la via, no? I bueno, i llavors doncs allà també hi va haver persones del poble que amb visió comercial van dir: home, ja que el tren para aquí, doncs farem una mica de negoci, no? I llavors, doncs, per exemple, acá al canal, doncs, vam fer, allà al bar, doncs, hi havia gent, no? Bueno, vull dir que allò... Llavors hi havia un bar que deia Cal Solsoní, i al costat mateix hi havia un altre que deia La Bodega, que doncs allà també els va anar bé, perquè, per exemple, hi havia gent que mentre esperaven el tren, doncs se n'anaven allà a aquell bar, doncs, a fer un got de vi, per exemple, o d'allò. Vull dir que d'això va ser un tema, bueno, important, no? I llavors també, segons havien explicat, resulta que, esclar, el tren aquest, quan passava pel carrer de Cal Cases, per aquelles cases, clar, la via passava i res, hi havia un metro o dos que hi havia els pisos. Hi havien explicat gent d'allà que quan passava el tren a vegades, doncs d'allò, els tremolaven els pisos, o bé, alguna vegada i tot es havia quedat sense llum. Quan passava el tren, doncs, hi havia algun problema amb la llum. Però bueno, són tot anècdotes del pas del tren, no? Vull dir, i inclús em havien explicat, no sé si el senyor Àngel Serra, que una vegada hi havia un partit de futbol molt important, i resulta que el tren va parar a davant del camp de futbol perquè veiessin els que anaven a veure el partit. Vull dir que no, així d'anècdotes n'hi ha moltes sobre el tren, no? Vull dir que, clar, és una llàstima, doncs, que haver perdut aquest tren tan estimat per tothom, no? Perquè, vull dir, era un tros d'història, no? Vull dir que el tren era, vull dir, no sé, quan no hi havia, inclús hasta, doncs, quan no hi havia els cotxes, doncs el tren, vull dir, per no sé, per anar a Barcelona, per anar a Manresa o d'això, doncs, esclar, la gent agafava del tren, no? O, per exemple, en aquell llibre de Porreig, El temps de la República, bueno, d'això, doncs inclús surt una foto molt curiosa que es veu un matrimoni que s'acaben de casar, que em sembla que era el senyor Puigbó, i ara no me'n recordo la senyora, i que van baixant a peu per aquí, fins aquí a l'estació, a agafar el tren. Però resulta que no baixen sols, baixen amb tota una colla de gent, no sé si eren convidats del casament o d'això, doncs els acompanyaven perquè llavors agafaven el tren per anar de viatge de noces a Barcelona. Vull dir que hi ha moltes històries del tren, no? Vull dir que, torno a repetir, és una llàstima que no, que aquest tren, doncs, no pogués, bueno, continués. Ara, per exemple, es torna a parlar, ja hem llegit a vegades ja notícies que es vol recuperar i d'això, doncs, clar, no sé, jo ho veig una mica difícil, no? Perquè, esclar, tota la infraestructura del tren, doncs ja no en queda res, no queden vies, no queda res, vull dir que, esclar, llavors per tornar-lo a fer seria difícil. Vull dir, no sé, això és el que hem pogut trobar així amb la Rosa. Bé, d'anècdotes, amb aquest últim missatge de si s'ha de recuperar el tren o no, bé, sé que hi ha una,
una associació que s'ha creat, diguem-ne d'alguna manera, doncs, la setmana passada, aquí a l'estació en l'acte que vam fer Cal Vidal, es parlava de, clar, quan parlem de trens, doncs és un tren com els que estem acostumats a veure o desplaçar-nos, però hi ha el tren tramvia, i llavors que ja és el que havia sigut aquí, que el tramvia doncs pot combina trams urbans amb trams de, diguem-ne, de via per això seria una altra història. Parlem de futur. Jo sí que d'alguna manera reivindicaria, bueno, vull dir, d'infraestructures el que queda, aquí a Porreig ens queda l'estació, a Guardiola també queda estació, a Olvan no queda res, a Gironella no queda res, a Navàs queda el terreny també, queda poder la tanca aquella que delimitava l'estació, a Sallent tampoc, però potser per allà on passava el tren, jo penso que és una reivindicació d'aquí al Berguedà que l'han fet poc o s'ha treballat, però vull dir, en molts llocs on havia passat el tren s'han convertit en vies verdes, que ara es fan servir, diguem-ne, doncs per anar a peu o en bicicleta. Aquí se n'havia parlat, i aquí seria un tram, i hi ha trams, aquí a Porreig ja s'ha aconseguit, diguem-ne, per anar a Calmarsal, doncs hi ha una bona via verda que segueix el que era l'itinerari de la via, que es desplaça. En d'altres trams doncs s'ha aconseguit, però no s'ha fet un treball en conjunt, s'han fet trossets, pedacets, que jo penso que, bé, quan es va fer l'autovia, evidentment es va espatllar molt la connexió aquesta que seguia l'antiga via del tren i no es va respectar. Ho dic perquè una de les reivindicacions que tenim també com a Associació de les Colònies és que les colònies que formen part dels municipis i del territori estiguin ben comunicades també amb els seus municipis, amb els seus pobles, i això es podria aconseguir molt fàcilment recuperant aquestes vies, diguem-ne, antigues per on passava el tren. Per anar, per exemple, de Cal Prat fins a Porreig, doncs hi ha un bon tros, que sí que encara sí, però després trobem una gran rotonda que la gent que va a peu, jo cada vegada passo per allà, però veig gent caminant, passant pel mig d'aquella rotonda sense que estigui ben senyalitzat. Vull dir, anar de Cal Prat al poble no és fàcil. És fàcil d'anar d'aquí, del poble, fins a Calmarsal, per exemple, o evidentment fins a Cal Prat. I seguint avall, des de Cal Prat cap al Guixeró, Viladomeu Nou, Viladomeu Vell, Gironella, Calvesacs, se n'ha parlat però no s'ha recuperat. Bé, vull dir que és un tema que jo penso que està pendent. Potser no, això no és parlar de trens, evidentment, però és parlar de l'actualitat, diguem-ne, de posar al dia una nova infraestructura de desplaçament, de mobilitat, a peu, en bicicleta o en d'altres sistemes, doncs, que també ajuden a que la gent es pugui moure doncs, amb una certa seguretat i comoditat. Bé, dit això, que és una mica la part, diguem-ne, que incidim, en principi, aquí no sé si hi ha alguna cosa més algú vol aportar, però ho deixaríem aquí. Us agraïm moltíssim, doncs, doncs, endavant, sí, vine. Bueno, no, jo em dic Roger, jo soc un veí d'aquí de temporal, d'aquí de Calpons. El que sí que tinc constància és que els terrenys de la via del tren per on passava abans, actualment encara segueixen sent de fer. O sigui, tot el que és per on anava la via del tren i tot el que és el tren reservat, la via per on circulava. I actualment sí que s'ha creat una plataforma nova del tren tram al Berguedà, actualment, que estan desenvolupant d'una mica i que jo soc, bueno, intento entrar allò de tot el que puc. I jo almenys per la meva part estic intentant, bueno, feia el treball de final de màster de la recuperació del tren, del tren, i complementat també amb una via verda en els trams en els que no fos via per recuperar-ho, perquè almenys dinamitzés una mica més el que és la comarca, recuperés el que hi ha, bueno, almenys el màxim que hi havia llavors, i que almenys pogués tornar a el que jo no recordo, perquè vaig néixer l'any que l'associació va començar a recuperar la via verda, sota el 99, i sí que m'explica la meva àvia quan estava allà al Guixeró, el baixador, el tren, quan passava i tal, que al final són records que jo no tinc, però que vull tenir quan el tren pugui circular en forma de tramvia. Vull dir, clar, jo soc de Barcelona, de fet, i els tramvies, bueno, ara de fet estan fent el tramvia per la Diagonal, vull dir que ja estan fent les complicacions que poden perquè no es faci, però que reivindicar és més difícil, però bueno. Les ganes hi són, i almenys per part meva, i als joves, almenys intentar que es recuperi. Gràcies, Roger.
Bé, Centelles, jo vaig viure uns anys aquí a Porreig, però el record del tren, el tinc de la colònia La Plana, que és allà on vaig tenir la infància. I farem dues coses, una anècdota, com diu la Pere, i després la paraula sobre aquest personal del potencial futur del tren. L'anècdota divertida és que el tren portava el correu i portant totes les colònies i totes les xerriades, amb les cartes, i a La Plana hi havia el mossèn que estava subscrit al Correo Català i arribava el diari del mossèn i el deixaven allà en un lloc a la fàbrica perquè el passés a buscar. I el Correo Català anava plegat i anava amb una faixa amb el nom del destinatari. Però bueno, el mossèn ens havia explicat i era el quotidià de què li arribava el Correo Català. Cada dia, quan l'obria, es trobava que hi havia els mots encreuats fets amb llapis. És a dir, que el ferroviari que portava el correu cada dia feia els mots encreuats, el tornava a plegar el plegadet i el picava dins. I el mossèn va dir que com que ell no ho volia fer, no li passava res, però és una anècdota curiosa. El del tren tramvia, del tren tram. Això jo penso que és important. No sé si sabeu que el 2009 la Generalitat de Catalunya va fer uns estudis de viabilitat, de previabilitat, que li diuen de recuperar unes quantes vies, ja sigui a Girona, sigui a Olot, etc., i a Manresa, amb el lligam amb Sallent i amb Súria. Bé, va venir la crisi i totes les històries que sabem, però aquests estudis, ara, fa uns quants mesos, han estat desenterrats i la Generalitat va tornar a contractar un treball d'actualitzar-los. Aquest treball hi ha una consultora que l'està fent i sobretot treballa, em sembla que és un dels que té més probabilitats, amb el tram des de Manresa fins a Súria i fins a Sallent, que encara hi havia. I la de Súria encara funciona per càrrega. Però la viabilitat que s'estudia és la de fer passatger i fer tren-tram. Tren-tram és una cosa, jo tinc, per això també he demanat la paraula, perquè fa pocs dies, la setmana passada, vam anar a Cadis amb la gent de la PTP, que és l'associació que sembla que ha dit aquest xicot, que és promoció del transport públic, que és gent que sap molt de trens. Jo només soc un associat i no sé massa, hem de dir que més l'energia. Però vam anar a visitar a Cadis el tren tram. El tren tram és una cosa molt interessant, perquè és un tren que fora de la ciutat va a 100 km per hora, i per dins de la ciutat es barreja amb els cotxes i passa com un tramvia a 15 per hora. Canvia el sistema, canvia la tensió de la catenària, es fa tot automàtic. I ja fa un any que funciona. A Alacant n'hi ha un altre, que també el conec, però el de Cadis, fa un any que va des de Cadis fins a Chiclana. San Fernando i el Chiclana. Chiclana de la frontera. I Chiclana, és a dir, 24 quilòmetres. I està sent un èxit. Hem de pensar que el tren és una cosa que tornarà. I jo no sé si tornarà més enllà de Sallent fins aquí dalt al Berguedà, però no s'hauria de desestimar aquesta opció. I s'hauria d'avisar als ajuntaments que tinguin molt clar la reserva d'espais. I és un tren que no és que hagi de passar per fora, sinó que justament com que és tram, quan arriba passa per dins, perquè va barrejat amb els cotxes, com va a San Fernando, tinc unes fotografies i doncs passen el tren i a darrere passen els cotxes tranquil·lament. Disculpeu el que us he fet, però m'ha semblat interessant, sobretot quan la joventut, que és el futur, ens diu, compte que és possible que torni a passar el tren per aquí. Perquè el patrimoni del tren, hi ha una cosa que els que no som ferroviaris no ens n'adonem, que és la plataforma, que és la via verda. La plataforma val molt diners, si s'ha de fer de nou és quasi ben possible. Si ja està pràcticament feta, amb molts trams, un lloc s'ha perdut, un lloc s'ha de canviar, etc., és un valor econòmic i de viabilitat financera per fer-ho molt important. Gràcies. Molt bé, gràcies. Bé, aquí tenim arols per vendre. Vull dir que el que encara no el tingui, ho dic perquè
En queden molt pocs. La Rosa s'ha reeditat un parell de vegades perquè ha tingut un èxit important. Vull dir, se n'ha fet un tiratge que ha superat les expectatives inicials que l'editora, que és l'àmbit de recerques del Berguedà, s'havia plantejat per un número de... El que vol dir que el tren, com s'ha demostrat avui aquí, aquest matí, doncs som tots nosaltres avui reunits al voltant del tren, que el tren, hi ha un record, però que és, el que explica l'Arol és bàsicament història, també ara se'ns ha explicat en el futur, però vull dir, és un tema que interessa i ho sabem, doncs, perquè és un mitjà de transport, doncs, de futur, i ho ha explicat també el que deia ara també el Pep, no? Vull dir, amb el tema del tram, que hi ha combinats, vull dir, diferents formes de transport. Ho dic perquè el que encara no el tingui l'Arol el pot adquirir avui perquè pràcticament a cap llibreria de la comarca queda. Ho dic perquè... I la Rosa em diu que doncs, comprant un Arol es regala aquest suplement que va fer també l'Arol, que és sobre la colònia Pons, que és la història específica de Cal Pons. De tot el... Bé, és un suplement important, doncs, que va... En fi, podeu passar. Tenim aquí una food truck que podeu... que també és d'aquí, de l'Associació de Veïns de Cal Pons, que està vinculada, que venen begudes, si teniu set, i podeu contribuir d'alguna manera a l'acte. I l'estació, i els companys, doncs, que d'aquí de l'Associació de Veïns, els diguem especialment, doncs, com hem fet al principi, la feina de recuperar aquest edifici i de no deixar-lo caure i de mantenir-lo en aquest bon estat, i que demanem aquí a l'Ajuntament, que també tenim present, doncs, que pugui, també pensi en usos, vull dir, per donar més vida en aquest espai, ja que existeix, encara que no sigui de propietat estrictament municipal, doncs, però bueno, vull dir que a la millor treballant-ho es pot aconseguir, vull dir, perquè és un patrimoni destacable, i jo penso que l'èxit d'avui, de tots els que ens hem aplegat aquí al voltant d'aquest tema, doncs és una mostra d'aquest interès. Per part nostra, res més, agrair-vos, no sé si des de l'Ajuntament voleu afegir o... Podeu entrar dintre de l'estació, el Francesc, bueno, i el Lloret veig que no hi és, la Teresa, però vull dir, ells es poden, a dintre hi ha moltes fotos que es poden comentar, bé, el que s'ha explicat aquí, i l'Arol també explica, doncs, tot això. Deixem-ho, ha sigut una matinal fantàstica, amb un dia que ens ha acompanyat, no sabíem si ho podríem celebrar bé en aquesta manera. Us agraïm moltíssim, doncs, que hagueu participat, i esperem que seguiu participant de més activitats que fem a totes les colònies, que això és la nostra, és el nostre objectiu. Ja està. Moltes gràcies.